En el número 30 de la revista Gavarres hem dedicat el dossier a parlar de terrissers i de rajolers. En aquestes comarques al voltant del massís de les Gavarres hi ha dos pobles productors de terrissa que són molt importants, un és Quart i l'altre és la Bisbal. Això no vol dir que siguin els únics pobles que es dediquessin a fer rajols i a fer terrissa. També hi havia, per exemple, Regencós, on encara queda un rajoler, i també hi havia, per exemple, Aiguaviva o Fornells. De tota manera, els dos pobles importants ja hem dit que són Quart i la Bisbal. Per una banda, Quart es caracteritza per la terrissa negra. Hem vingut a Quart i hem parlat diverses persones, per exemple, amb en Pere Ginesta, l'edifici on som, que és el Museu de la Terrissa de Quart, pertanyia a aquesta família, la família Ginesta, una família de rajolers. Hem parlat també amb les dones de Cal Fustaret, per exemple. Les dones, com en molts oficis, sempre tenen un paper secundari i hem volgut destacar la seva feina i tota una colla de valors que moltes vegades oblidem. També hem destacat o hem donat valor a la terra, a les terreres. Per exemple, aquí a Quart hi havia una terra que en deien la terra de Gornau, que, segons ells, dona l'essència en la seva terrissa i en el seu rajol. Per altra banda, la Bisbal, sobretot fan terrissa vermella. No vol dir que no en facin de negra. Per exemple, encara hi ha gent que fa terrissa a l'antiga, com en Lluís Heras o en Josep Matés. Hi ha gent, també, que es dedica o que es dedicava a la ceràmica industrial. Per exemple, la fàbrica Gavarra, de Can Coromines. Hi ha rajolers, per exemple, els Llença de Corçà. Hem fet un repàs a tota una sèrie de persones que han tingut o que han dedicat una part de la seva vida al treball amb l'argila, al treball amb el fang, al treball amb la terra. A banda del dossier, tenim altres apartats a la revista, Gavarres, i en aquest número hem fet una conversa amb un senyor que es diu Lluís Mutger, el coneixen com a Moya, és de Riudellots, i ha estat un ornitòleg molt important en aquestes nostres comarques. La conversa és molt interessant i ens assabentem a partir de les seves paraules de moltes coses que tenen a veure amb la vida ecologista dels anys 80-90 i de la qüestió ornitològica, dels ocells. Per altra banda, també, per exemple, tenim una secció que es diu Perfils, on intentem reflectir persones peculiars que han fet oficis que a vegades han desaparegut o estan en camí de desaparèixer. Per exemple, en Josep Fullà, que és un taper de Cassà, un fabricant, que té gairebé 100 anys i que fins i tot té memòria dels tapers que havien fabricat taps a mà.